almenys ho intentaré, és que les meues lletres siguin l'espill d'allò que sentim per Cela. No sols jo, sinó una comissió gotxosa que celebra que siga la nostra regina més gran. El raig que 2000 anys que radia a la falla. Vos assegure que tot el que digues descrit des del cor i des del reconeixement a la que avui tenim la sort siga la nostra màxima representant, Cela. He de reconèixer que no és fàcil expressar les emocions en públic i, sobretot, transmetre-les a una xiqueta com tu. És la primera vegada que fas de mantenidora i no puc fer-ho d'una manera més especial que inspirant-me amb Cela. Però em trobo contenta i segura per dos motius. El primer, per l'admiració que sent per esta menuda tan especial que en poc de temps m'ha sabut emocionar per com és i actua. En segon lloc, perquè al meu costat està mon pare, mantenidor en múltiples ocasions i que tant m'ha ensenyat d'aquesta meravellosa festa que m'estime, encara que Cela avui no t'ha pogut estar en tu. Ell i jo volem demostrar-te avui tot el que sentim per tu. Cela, desitjo dir-te molt i bo, però en començar vull tindre en compte que a voltes els adults, quan parlem als menuts, ho fem sense considerar que sou persones que enteneu i penseu. No pensem que els raonaments que eixen del vostre cervell estan sempre plens de sinceritat i d'una saviesa senzilla que caldria que escoltarem millor. Així que avui, Cela, vull expressar-me amb la senzillesa i la claredat necessària perquè m'entengues i, sobretot, per a fer-te sentir especial en este gran dia. En el món de les falles, durant massa temps, ens hem oblidat que els xiquets i les xiquetes sou el cor principal de tot. Si vosaltres no haguereu arreplegat de casa en casa una estoreta velleta, les falles no serien el que són ara. Si no haguereu cantat pels carrers fent festa a Sant Josep, tal vegada esta haguera desaparegut. Si faig esta reflexió avui, és perquè estic convençuda que Cela, esta vesprada, des de la seua trona de la Xina, representa dos grans valors, l'esperança de la xicalla i les seues grans qualitats. Perquè sense escoltar la voluntat i es decidir les xiquets i les xiquetes, difícilment aconseguirem que la festa siga festa i que l'alegria envaïsca els carrers i les places que envolten a les falles. T'ho dic, Cela, perquè la nostra comissió en alguns anys no va tindre fallerets i falleretes, i els més majors reconeixien que a ells alguna cosa els faltava. De segur que podràs preguntar a ta mare, una gran fallera des dels primers temps. Ella et contarà de la colla dels dimonis, de les hores en la barra i de totes aquelles experiències que visqueren els primers anys per a consolidar la falla. Et dirà com era diferent tot i també el gran canvi que va suposar tindre una comissió infantil. Però de segur que també et contarà que, encara que han passat els anys, l'estima per aquella primera falla ha continuat viva. Molts familiars teus poden dir-ho, des del tio Miguel a la tia Mar, que va ser la nostra primera fallera major, passant pels cosins, com Paula, que va ser la primera fallera major infantil. Jo estic convençuda que aquesta passió per la nostra falla continua viva.